Ens trobem en Helena Pastor, en el dia de l'exaltació de la reina fallera de Borriana del 2022, Sandra Candau. Helena, què li podries dir a Sandra i com te despedisses tu d'este reinat històric? Pues a Sandra li diria que visca des del minut zero esta experiència perquè és única i que ho disfruta moltíssim de tots els fallers de Borriana, que l'acolliran molt bé i que s'ho passa super, super bé. I jo em despedís donant les gràcies a Borriana per tot l'acolliment que m'han donat durant aquests 2 anys, que han sigut 2 anys, i molt, molt contenta d'haver representat a Borriana aquests 2 anys. Molt bé, moltes gràcies. A tu, gràcies.